A la fresca. Esta és la proposta de la Regidoria de Cultura i Memòria Històrica per a passar els divendres de juliol als parcs de Silla, amb sopar, bona companyia i cinema a l'aire lliure. L'estiu ja ha arribat i són nombroses les activitats que s'estan organitzant des de l'Ajuntament de Silla i, com no, també des de la Regidoria de Cultura i Memòria Històrica, que hem apostat durant el mes de juliol pel cinema a la fresca, perquè creguem que és la millor manera de convidar als nostres veïns a gaudir dels nostres espais en els seus familiars i en els seus amics. Així que no hi ha millor manera que compartir una pel·lícula perquè a la fi estem compartint cultura. Ja hem pogut gaudir de dos de les projeccions, 8 apellidos catalanes al Parc de l'Estació i este passat divendres, Píxels, al Parc del Molí de Magalló. I és que, amb la calor que estem patint estos dies, què millor que agarrar la nevereta portàtil i juntar-se amb la família per a disfrutar de les projeccions de pel·lícules actuals i també de grans pel·lícules d'època com ara El Gran Dictador, la qual podrem veure el pròxim 15 de juliol al Parc de Sant Roc. Per esta iniciativa no és a soles passar una nit de cinema. En totes les projeccions i prèvia reserva a la nau Xove podreu tindre taules i cadires per a poder sopar a la fresca des de les 9 de la nit. A més, abans de la projecció de les pel·lícules, l'Ajuntament també aposta per un altre tipus de produccions audiovisuals, els curtmetratges, on es tractaran temes sobre la conscienciació en el consum d'alcohol i drogues i on també podrem veure obres d'autors del nostre poble, com ara Salvador Belenguer i el seu curt Fantasmes. Soc Salva Belenguer, veí del poble de tota la vida, i des de fa 7 anys que vaig descobrir la meva passió per la interpretació. I des d'entonces no he deixat d'aprendre, de formar-me, de fer teatre i sobretot de treballar i participar en qualsevol projecte audiovisual, com és el cas del curtmetratge Fantasmes. Així que el pròxim divendres El Gran Dictador i el dia 22 de juliol al Parc de l'Alteró, última projecció amb un gran èxit de taquilla com és Jurassic World. A partir de les 10:30 i tot això, debades.